Bona nit, són les 8. En Lluís Casas, alcalde de Bagà, s'ha reunit avui amb Carlos Prieto, el delegat del Govern Central a Catalunya, per tal de buscar el seu compromís i aconseguir part del finançament necessari per al projecte de reforma de l'antic edifici de la Fundació Celeri Calderer, on es pretén disposar d'una biblioteca, un arxiu local i la nova llar d'infants. El Govern de Bagà prioritza aquesta actuació que s'hauria de completar abans d'acabar el mandat. El Consell Comarcal del Berguedà actualitzarà la guia per fer front al maltractament a les persones grans. Es tracta d'un document on es recullen els protocols, agents implicats i diferents passos a seguir quan es detecta un cas de maltractament a avis i àvies. Aquesta setmana han començat les sessions de treball per incorporar canvis normatius i mecanismes de col·laboració. Avui també us explicarem que el Col·legi Sant Josep i l'Escola Diocesana de Navàs han estat traspassades a la Fundació Vedruna Catalunya Educació. El Bisbat de Solsona ha triat aquesta opció per garantir la continuïtat del centre i del claustre de professors. El Govern de l'Estat repartirà l'ajut alimentari a les famílies vulnerables a través de targetes moneder. Segons el Ministeri de Drets Socials, la mesura garantirà l'accés a una alimentació digna i reduirà l'estigma d'anar a buscar el menjar. El Museu del Ciment de Castellar de Nuc va batre l'any passat el rècord de visitants a les seves instal·lacions. 15.295 visitants van viatjar fins al museu. Mai abans s'havia trencat la barrera de les 15.000 visites. Segons els responsables, les millores museogràfiques han donat el seu fruit. Tot això en l'edició d'aquest dimecres, dia 24 de gener, un dia més. Ens hi posem. Bona nit, Carles Prieto, el delegat del Govern a Catalunya, ha visitat aquest matí dos ajuntaments de la Catalunya Central, Súria i Bagà. En aquest últim ha estat rebut pel seu alcalde, Lluís Casas, que li ha fet saber la proposta de rehabilitació de l'antic edifici de la residència, ara mateix en molt mal estat. Amb una inversió de prop d'un milió d'euros, es vol convertir aquest espai en una biblioteca, arxiu i llar d'infants. L'alcalde demana diners al Govern central i també vol la implicació de la Generalitat de Catalunya o la mateixa Diputació de Barcelona. L'Ajuntament de Bagà va comprar el passat mes de desembre per poc més de 90.000 euros l'edifici de la Fundació Celeri Calderer, situat al carrer Raval. Aquest edifici era fa uns 30 anys l'antiga seu de la residència i actualment està en molt mal estat. L'Ajuntament el comprà per rehabilitar-ho i, per aquest motiu, el seu alcalde, Lluís Casas, ha aprofitat avui la visita del delegat del Govern a Catalunya, Carlos Prieto, que ha conegut quin és el projecte que es vol fer i que encara es troba en fase de redacció. L'Ajuntament vol fer-hi una biblioteca, ara mateix el municipi no en té. També vol crear un espai destinat a l'arxiu municipal i traslladar-hi la llar d'infants. L'alcalde és optimista i es vol reunir també amb Generalitat i Diputació de Barcelona per lligar compromisos a totes bandes. Serien ajuts que podrien ser tant de la Generalitat com de l'Estat i també la Diputació de Barcelona, que no me la puc oblidar. Evidentment, la Diputació serà molt important per tot el desenvolupament tant de biblioteca com d'arxiu municipal. I on el delegat s'ha mostrat, ha considerat la necessitat de que fem aquest equipament. Però cal estudiar, de fet no us he pogut dir el cost, perquè encara estem en fase prèvia de tot aquest estudi i de tot encabir tots aquests espais que hi volem destinar. Aquesta actuació és una prioritat de l'equip de Govern de Bagà, que vol acabar amb unes mancances detectades a la vila des de fa molt temps. Per exemple, en el tema de la llar d'infants, que fa 25 anys que està en un lloc provisional. Carlos Prieto diu que es treballarà en aquest sentit per trobar les possibles vies pel finançament que pot oferir l'Estat. Hem parlat del nou centre Celeri, que tindrà aquesta opció de tenir diversos equipaments, una biblioteca municipal, una llar d'infants, que substituirà la que porta, m'han dit, provisionalment 25 anys, una provisionalitat una mica ampla, que potser sí que li haurien de donar una certa factor, diguem, de continuïtat en el temps, no? Aquesta llar d'infants i també un nou arxiu municipal per protegir documentació que en alguns casos ve del segle XIII-XIV. És a dir, és un conjunt, diguem, d'iniciatives que crec que tenen
un impacte directe, no?, en la vida de la ciutadania, no? La biblioteca, doncs, serveix de sala d'estudis, serveix per fer actes culturals, per donar vida al municipi. Un altre problema comentat amb el delegat del govern d'Espanya avui a Bagà és el desdoblament o ampliació de la C-16 de Berga a Bagà. Creu que aquesta és una necessitat per la gent que viu a la comarca, però poca cosa pot fer més que la d'insistir a la consellera de Territori, ja que aquesta és una via de la Generalitat i no pas de l'Estat. Li explicaré, he estat a Bagà, tinc una molt bona relació a la consellera Capella, per tant, simplement li diré, escolta, hem estat a Bagà, m'han comentat això, segur que em dirà que ja ho sap i que segurament em dirà que estan en ello i estic convençut i espero i desitjo que això sigui així i bé, doncs esperar que una resolució com la que va aprovar el Consell Comarcal del Berguedà, tan majoritària, no?, o pràcticament unànim, sigui escoltada pel govern de la Generalitat. No tinc cap dubte. De posar d'una vegada solució en aquest eix tan important, aquest eix europeu, perquè la situació pels baganesos i al final per tot l'Alt Berguedà, doncs, és molt complicada i cada cap de setmana, doncs, tenim molts problemes de circulació. Però fins i tot no m'atreviria a dir cada cap de setmana, sinó també entre setmana, a la que trobes un vehicle lent, un camió, una furgoneta, doncs ja la circulació es fa molt complicada fins a Berga. El delegat del govern a l'Estat ha aprofitat la visita a Bagà per conèixer una empresa del territori com és Amills Grup SL, que es dedica a la construcció. Més tard s'ha acostat a Súria, al Bages. Saber com actuar les institucions davant d'un cas de maltractament a persones grans és clau perquè es pugui abordar la problemàtica des de tots els punts possibles. Per facilitar la tasca, el Consell Comarcal del Berguedà disposa d'un protocol d'actuació. Aquesta mateixa setmana han començat les sessions de treball per tal d'actualitzar-lo, després de fer-se palesa la necessitat d'incorporar canvis normatius i millorar la coordinació. Tècniques de les àrees de serveis socials del Consell Comarcal del Berguedà i d'Ajuntaments, agents dels Mossos d'Esquadra, professionals de la salut i representants judicials han començat aquesta setmana les sessions de treball per actualitzar la guia per fer front als maltractaments a les persones grans. Les sessions compten amb el suport de la Diputació de Barcelona i l'Associació per la Investigació del Maltractament a les Persones Grans. L'objectiu de les reunions de treball és avaluar com han funcionat fins ara els protocols, analitzar els problemes que s'han viscut des de diferents àmbits, des que es detecta un cas fins a la seva resolució, i com incorporar la nova legislació, els canvis en la col·laboració entre institucions, sistemes de salut i cossos de seguretat, o aprendre les noves directrius per un tractament i resolució transversal dels casos. El maltractament a persones grans és una realitat sovint invisibilitzada perquè es viu en l'àmbit familiar o de cures. Suposa una vulneració dels drets de les persones i un atemptat a la seva dignitat. La guia o protocol d'actuació busca erradicar aquest delicte i garantir la seguretat, protecció i tranquil·litat de les persones grans. El bisbat de Solsona ha traspassat el Col·legi Sant Josep i l'Escola Diocesana de Navàs a la Fundació Badruna Catalunya Educació. El canvi s'ha produït després que fracassés l'opció de convertir el col·legi en escola pública, malgrat l'interès de la Generalitat en assumir l'escola de secundària. Els companys de Canal Taronja Central ens amplien aquesta informació. El Col·legi Sant Josep i l'Escola Diocesana de Navàs entraran a la xarxa d'escoles Badruna de Catalunya a partir del curs 2024-2025. L'Escola Diocesana de Navàs, fundació privada, ha traspassat la titularitat de tots dos centres educatius concertats a la Fundació Badruna Catalunya Educació, segons informen en un comunicat. La institució diocesana del Bisbat de Solsona ha valorat l'experiència de la xarxa Badruna en la gestió de centres, així com la viabilitat del projecte i la continuïtat del caràcter propi com a escola cristiana. A més, asseguren que el traspàs garanteix l'estabilitat del claustre i de la resta de personal. Segons el comunicat, l'acord que es va signar el 18 de gener s'ha comunicat aquesta setmana a la comunitat educativa i es farà efectiu a partir del curs que ve.
L'escola s'integrarà a la xarxa Vedruna de forma progressiva i mantindrà els seus projectes i metodologies. Les carmelites missioneres van posar en marxa el Col·legi Sant Josep el 1925, que cobreix les etapes d'infantil i primària, mentre que l'escola diocesana es va crear el 1945 i cobreix la secundària. La fundació de l'escola diocesana de Navàs va demanar l'any 2019 passar a ser centre públic i, de fet, va tancar un preacord amb el Departament d'Educació i l'Ajuntament de Navàs perquè això fos una realitat al curs 22-23. Finalment, però, l'acord no va quallar perquè la Generalitat va acceptar que l'escola diocesana passés a ser pública, però va rebutjar que també ho fos el Col·legi Sant Josep. Davant d'això, el patronat va rebutjar la proposta perquè volien una integració completa. El Consell de Ministres d'aquest dimarts va aprovar la creació de les noves targetes Moneder. Es començaran a repartir durant el mes d'abril i beneficiaran 70.000 famílies amb ajudes de 230 a 220 euros per comprar menjar. Substituiran una part de la feina del Banc dels Aliments. Els companys de la xarxa ens amplien aquesta qüestió. Garantir l'accés a una alimentació digna i amb productes frescos. Aquesta és la premissa de la nova mesura aprovada pel govern espanyol i que canvia el model de les ajudes de l'administració. A partir d'abril, les famílies més vulnerables amb fills rebran unes targetes ovals per comprar directament al supermercat, un canvi que ha de servir per acabar amb l'estigma de les persones que requereixen aquestes ajudes i que també ha de garantir la compra de productes frescos. Pablo Vistendui és ministre de Drets Socials. Serà un model menos estigmatizante para las familias que podrán comprar estos productos directamente en el supermercado, que va a aumentar las cuantías que estas familias recibirán directamente y que permitirá a estas familias acceder directamente a productos frescos como la fruta y la verdura, que por la naturaleza del anterior sistema de reparto de bolsas no era una opción posible. Les targetes ovals seran d'entre 130 i 220 euros mensuals i beneficiaran gairebé 70.000 famílies, una gestió que no la farà directament el govern espanyol. Creu Roja serà l'encarregada d'administrar aquestes targetes i a partir del gener de 2025 la responsabilitat serà de les comunitats autònomes. ...15.295 persones van visitar l'any passat el Museu del Ciment del Clot del Moro a Castellar de Nuc. És la xifra més alta des de la seva inauguració fa 22 anys. A més, representa un augment del nombre de visitants del 31,7% respecte a l'any 2022. El Museu del Ciment de Castellar de Nuc ha fet públic el balanç de visitants que va registrar l'equipament l'any passat. Per primera vegada des de la inauguració del museu l'any 2002 s'han superat les 15.000 visites en un any. En total van passar pel recinte de l'antiga fàbrica de ciment Aslan 15.295 persones, en el que ha estat la temporada més exitosa del museu. A més de batre el rècord, la xifra suposa un augment del 31,7% respecte als visitants de l'any 2022. La valoració dels responsables és molt positiva i refermen l'aposta per la renovació de l'equipament. L'any passat es van introduir canvis importants al recinte. El primer, l'ampliació d'horaris, que els ha permès adaptar-se a les demandes del públic provinent majoritàriament de l'àrea metropolitana. El segon, la renovació de la museïtzació interna, amb la instal·lació de figures a mida real de treballadors, enginyers i cosidores per entendre les condicions i feines de treballadors i treballadores de l'antiga fàbrica de ciment. També s'ha millorat la distribució de materials per diferents nivells de la fàbrica i s'han incorporat nous elements per fer més entenedor el recorregut. A més, les visites teatralitzades han gaudit de molt bona acollida, mentre la visita amb el viatge del tren turístic del Clot del Moro continua sent el principal motor d'atracció al museu. De cara a aquest any 2024, el museu espera consolidar aquest augment de visitants gràcies, entre altres, a la posada en servei del circuit patrimonial per l'antiga colònia Aslan, presentat el passat novembre, i l'organització d'activitats en el marc d'aquest recorregut per fer-lo més atractiu. Una d'aquestes activitats es farà en col·laboració amb el Parc Natural Cadí-Moixeró i estarà relacionada amb la flora i la fauna de l'entorn. El Museu del Ciment de Castellar de Nuc forma part de la xarxa del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya i tant la fàbrica d'estil modernista com l'entorn van ser declarats Bé Cultural d'Interès Nacional l'any 2005.
Dilluns al vespre, el president de la Generalitat va lliurar el Premi Nacional de Comunicació de Proximitat a l'editorial Gavarres. L'empresa publica des de fa 18 anys la revista Cadí Pedraforca, un recorregut per les històries humanes de les comarques del Berguedà, l'Alt Urgell, la Cerdanya i el Solsonès. La Generalitat de Catalunya va lliurar dilluns els Premis Nacionals de Comunicació d'enguany. En la categoria de proximitat va ser guardonada l'editorial gironina Gavarres, responsable de l'edició de la revista Cadí Pedraforca, publicada al Berguedà, la Cerdanya, l'Alt Urgell i l'Alt Solsonès, amb firmes de periodistes i escriptors d'aquestes demarcacions. La revista es caracteritza per un periodisme molt proper i per històries humanes de persones anònimes que han fet història. El director de l'editorial, Àngel Madrià, va defensar aquest periodisme de foc lent per treure de l'oblit les vides que han fet país. El primer que ens motiva és la gent i la memòria de la gent. I amb les revistes que publiquem sempre anem a buscar l'experiència de la gent, la seva vida, la seva manera de parlar, la seva manera de viure, la seva feina. I aquest és el nostre patrimoni, i això és el que anem a buscar, per deixar un llegat, perquè molt sovint aquesta gent no se'ls ha escoltat massa. I nosaltres sabem la importància que té la vida d'aquesta gent quan ells no en són conscients. I per això volem deixar un testimoni escrit i gràfic d'aquesta manera de viure, d'aquest espai, d'aquest temps, que ja se'ns està escapant de mica en mica. A més de Cadí Pedraforca, l'editorial també publica les revistes germanes Gavarres, Garrotxes, Alberes i Garona-Nogueres. Qui també va rebre el Premi Nacional de Comunicació en categoria absoluta va ser el periodista i comunicador amb arrels berguedanes Marc Giró i Costa per la seva trajectòria. Giró actualment dirigeix i presenta el programa de ràdio Vostè Primer a RAC1 i el Late Show de Televisió Espanyola. Doncs felicitant aquesta editorial per aquest premi que s'entregava tot just aquesta setmana. Nosaltres acabem l'informatiu d'aquest dimecres agraint-los, com sempre, la seva confiança a l'altra banda de la pantalla. Ho deixem aquí, serà, però, fins demà dijous a la mateixa hora. Aquí els esperem que passin una bona nit.